Hola, bones, benvinguts a Vermar. Esteu preparats per fer un escape room amb caiac? Fer país, per a nosaltres, és viure'l, és experimentar-lo, és tastar-lo, és gaudir-lo. Una persona que vingui a Vermar es trobarà una manera diferent de veure i de viure la Costa Brava, concretament aquesta zona en la que estem nosaltres, que és la zona de S'Agaró. Les activitats que nosaltres fem són una mena d'escape rooms a l'aire lliure, ja sigui amb caiac, ja sigui fent snorkel o ja sigui caminant, aprofitant el camí de ronda espectacular que tenim. La veritat que hem gaudit molt i ens ha agradat molt que sigui una experiència apta gairebé per totes les edats, a partir de nens de 9 anys, que pugui venir tota la família, la veritat que és un punt molt positiu per nosaltres. En tot moment hem anat acompanyats pel Miquel, que ha sigut el nostre guia. El que més m'ha agradat de l'experiència és poder viure la platja des d'una altra perspectiva, que és poder vorejar totes les cales. El lloc és idíl·lic i preciós, la veritat. Col·laborem amb Fem País perquè penso que és l'opció que millor ens representa i pensem que qui millor pot representar els nostres interessos que algú que parla el mateix idioma que nosaltres.